Doncs, com dèiem, la demanda universitària per estudiar a Vilanova i la Geltrú ha tornat a ser alta de cara al proper curs. I això fa que la Universitat Politècnica de la capital del Garraf no tingui problemes per omplir amb facilitat les 350 places que ofereix entre els seus 5 graus. De fet, d'aquestes 350, unes 300 ja s'omplen directament amb alumnes que han demanat aquest centre com a primera opció per entrar als seus estudis universitaris. Aquesta és una dinàmica molt positiva per a la Politècnica a Vilanova, ja que garanteix la seva bona salut en el marc d'una creixent oferta universitària a Catalunya. La Universitat Politècnica de Vilanova no haurà d'esperar la convocatòria de selectivitat del setembre per veure com totes les seves places ja estan cobertes. Aquesta setmana s'ha obert el període d'inscripcions universitàries i, en el cas de la Universitat Vilanovina, les 350 places que ofereix entre els seus diferents graus ja estan pràcticament totes assignades amb alumnes que han escollit aquest centre com a primera opció per estudiar-hi. De totes aquestes places, la majoria ja estan assignades i només en queden una vintena que s'assignaran amb els futurs alumnes que l'han escollit com a segona opció. La demanda, doncs, es manté alta a la UPC de Vilanova, tal com ho demostren també les notes de tall per accedir-hi, que, per exemple, han pujat mig punt en el cas dels graus de disseny industrial i d'enginyeria informàtica. Una dinàmica que reforça el treball i l'estratègia que segueix el centre. Per la selectivitat de setembre, malauradament, si algú li agradaria estudiar en este campus, ja no el podrem agafar. L'any passat també ens va passar així, vam omplir el juny, i això és un èxit a nivell de campus, a nivell d'UPC, era una cosa que no solia passar, i ara ja fa 2 anys que està passant. Estem molt contents, molt contents. Al voltant d'una tercera part de l'alumnat de la Universitat Vilanovina és de Vilanova o comarca, i la resta provenen d'altres comarques, un fet que la seva direcció veu com una mostra de la projecció que està tenint el centre. El que acaba ha estat un curs que ha recuperat la normalitat respecte als 2 cursos anteriors marcats per la pandèmia. Tot i que en els primers mesos encara va caldre portar mascareta a l'aula, la resta de l'activitat s'ha desenvolupat buscant sempre la presencialitat. Ens agrada molt l'escalfor, veure a l'alumne davant i trobar-nos tota la comunitat, i des de l'equip fomentem classes presencials al 100% i exàmens presencials al 100%. Repeteixo, vull dir, sempre pot haver algun moment puntual que puguem utilitzar totes les eines, no? Tota la tecnologia que ens ha portat també la pandèmia. El proper curs acadèmic a la Universitat Politècnica de Vilanova començarà aquesta vegada el proper 5 de setembre, el mateix dia que està previst que ho facin també les escoles de primària. Es manté la mateixa oferta de graus i de màsters, que també estan funcionant molt bé, a la vegada que també es treballa per obrir-ne de nous, si és possible.